Mira, corre més. Doncs aquí tenim el nostre petit campament base. El caiac, rodetes, tot preparat. I com no podia faltar, el nuc, corri! On ens trobem avui? A Vilada, un poble del Berguedà molt xulo. I anem a fer el castell de Roset, que el tindrem, com no, per aquí dalt. Que vagi molt bé, molt bon dia, d'aquí una estona ens veiem. Recordeu aquest nom, Vilada. Des d'aquí podrem fer moltes excursions i tornarem segur. Vilada. La creu de Roset, aquesta fantàstica creu dalt de tot d'un turó, d'un cim. Creu de Roset, amb les vaques al fons. Xulíssima la creu. Anem cap al castell de Roset. Fins ara! Ara veurem una altra meravella. Una meravella molt xula d'aquí, de Vilada. Mireu, de seguida la tenim aquí. I és aquesta xulada. Hem de passar per aquí, amb els patins. Que guapo! Bé, doncs ja estem per aquí dintre. Molt xulo, anirem a parar just a l'altra banda i el camí continua cap al castell. Un antic castell, una mica en ruïnes, però molt xulo, ja veureu. Cap aquí dalt. Abans del castell, una altra xulada, però. Mireu, quina font! Uau! Boníssim, boníssima, xulíssim. Una ruta avui molt disfrutona, tota per corriols, molt disfrutona, que gaudiu molt. Uau, fantàstic! Molt bé, com no podia faltar, els banys del nuc. Fantàstic! Bé, amics, doncs ja ho tenim aquí, com no podia faltar tampoc, un llibre de signatures, ara veureu, xulíssim, que signarem jo i el nuc. I aquí el tenim, el que hem anat a venir a buscar. Primer les vistes, al Berguedà, Vilada, estaria aquí baix, justament aquí. I el que queda de les restes del castell, que devia ser impressionant a la seva època. No queda gaire, està bastant en ruïnes, però ja es veu que tenia que ser impressionant. Fins aquí la ruta d'avui. Queda la tornada, la baixada. Fins a Vilada quedarà una hora i pico. Tota per pistes. Que vagi molt bé! Molt top! Una ruta molt disfrutona, una llarga baixada i animalets molt xulos. Que disfruteu molt, perquè aquesta és una ruta molt divertida, molt disfrutona. Mireu els vedells petitons, que xulos. Fins ara! Vale, doncs ja per tancar tota aquesta excursió que hem fet avui, una petita sorpresa. Estem al pantà de la Baix. Mireu quin espectacle. És preciós. Aquest és el costat del... Avui no està oberta, però normalment salta l'aigua per allà i és molt xulo, tot i que ja veureu. No està oberta, però hi ha molta aigua. Molt xulo aquest pantà, és espectacular. Quan està ple d'aigua, xulíssim.